Recording in progress. Bé, anem a començar, doncs. Per tant, Santi, et dono la paraula i no repeteixo el que he dit abans per no cansar ningú, però... Vinga. Ets tu. Vinga, som-hi. Doncs res, escolta, gràcies, però llàstima que no s'hagi gravat la conversa entre en Josep, en Lluís i en Toni, perquè a Catalunya, a Espanya en general, hi ha una acumulació de coneixement espectacular. I amb 3 persones com aquestes que diuen, sí, jo això ja ho sé, i el futur què? Per tant, jo sempre agraïment, us escolto. Jo soc d'aquells que, quan dic, he vist que hi havia en Ramon Gallard. Jo quan estava a Estabanell i feia una xerrada i deia megawatt o megawatt hora, mirava els meus enginyers a veure si l'estava cagant, perquè no és pas el meu món nadiu. Jo soc un tafaner tecnològic que amb companyies com les vostres i en Ramon, doncs ara a vegades dic quilowatt i quilowatt hora i encerto. I a més els escric bé, cuidado. Per tant, anem a parlar d'això, de comunitats energètiques, començant a dir que no existeixen, que és fals. Demà faig una xerrada a l'Ecoviure, a Manresa, que es titula El mite de les comunitats energètiques. Vinga, jo tiro pel directe. Daniel, quina és l'estona decent? Bueno, compta 20-30 minuts, més o menys. Vinga, qui diu 30, diu 35, Sí, no passa res. No, intentaré ser àgil, breu i clar. I aleshores això és el que ens està demanant fa molt temps la comunitat europea i tots els seus organismes. Aleshores, no ens acaba de donar eines. Bla, bla, bla. Dani, jo després no sé si compartim la presentació, per mi no hi ha cap problema. D'acord. Dir-vos que quan vam fundar Quilòmetre Zero, al febrer del 19, que ningú ens va dir que 13 mesos després hi hauria una pandèmia i que 4 mesos després una moratòria de renovables. Vam dir, home, som actors, activadors de transició energètica i què vol dir? Per tant, vam recollir el que hi ha escrit i vam fer la nostra versió. Transformació del sistema energètic actual cap a un model renovable, aquest és de calaix, eficient i distribuït. A l'eficient parlem d'evitar pèrdues, de la proximitat, i el distribuït, per tant, generar a prop d'on es consumeix, en el que el consumidor és el màxim protagonista. I no fa gaire el Ministeri parlaven, els stakeholders, el no sé què, i d'una cosa consideraven que el ciutadà, el consumidor, era un stakeholder. I vaig dir, el ciutadà és el centre. Tots els altres estem al seu servei. I, per tant, hi ha moltes coses a nivell tecnològic, evidentment, però sociològic també que hem d'anar canviant. I aleshores, és que aquesta arrossega amb mi molts anys. Hem de parlar d'això. Tot això que expliquem i que parlem i que adoctrinem i evangelitzem i no sé què, hòstia, va de treballar perquè cadascú pugui posar el seu granet de sorra per aturar o mitigar l'escalfament global i, per tant, tenir un impacte positiu sobre l'evolució accelerada del canvi climàtic. Em va molt bé aquest text de Julio Cortázar i m'agradaria que valoréssiu, perquè és important, la varietat del llenguatge i la riquesa del llenguatge. El Cortázar ens diu que per pujar una escala ho hem d'atacar de cara. Perquè sí... Ai, perdoneu, que està desenfocat. Ara queda clar. Per tant, que hem d'entrar de cara. Menys del 5% de la població europea entén quilowatt hora. Aquesta és la factura que veu el 95% dels ciutadans europeus, que no deuen ser enginyers, i recordeu, això era la factura i fa anys van dir... Santi, perdona, no estem veient el canvi de diapositives. No funciona, no avança. Macatxum. Ara. Ara sí? Ara sí. Espera, provo perquè ara no està maximitzat. Ara sí? O tampoc? Ara es veu, però no està maximitzat. És a dir, no està en format presentació. Veiem l'edició, format edició. Es dona a la pantalleta de sota. Ara? Ara veieu passar?
No. Encara no. No. No, ara veiem el Julio Cortázar, però veiem els laterals. Hauries de fer presentació. Sí, ja ho faig. Ho faig tant amb la icona com amb l'F5. Doncs, bueno... I ara no veieu que es mogui. Quan has compartit pantalla, potser només has compartit finestra en lloc de compartir la pantalla completa. Ja veuràs, vaig a fer una cosa que alguna vegada paro de compartir, maximitzo la presentació, F5, i ara vaig a compartir, a veure si... No, tantes coses alhora em sembla que no me les deixa fer. Ai, senyor. A veure... I ara intento compartir i busco la presentació. Ara poder sí? No, ara estem a la primera. Ara la veiem. Ara sí. Perfecte. Ara sí. Ara, bueno, doncs perdoneu, clar, si no heu vist la broma, aquest és el text que veu el ciutadà i quan el veu molt clar el veu així. I això era la factura normal. I quan la CNMC va dir, bueno, i ara afegirem 2 pàgines més, amb els peatges, tal, llavors ja era això. Vull dir que estem en un entorn que els especialitzats, els del sector, és que bavegem, ens agrada tant, i és extraordinari, i ho reconec. Jo he gaudit molt del món de l'energia i gaudeixo, però quan ho parles amb els consumidors, amb el món, amb aquella conductora d'autobús de Lleida tan bona que frena abans d'arribar als semàfors, que ajuda a pujar i baixar la gent, si a més li has de dir, quan arribis a casa, mira la factura amb carinyo, collons, que només són 2 multiplicacions i una suma. Home, doncs és molt demanar a la gent. Aleshores, dir-vos que ara, si entrem en el món, a més, de les comunitats energètiques, té una gran virtut i és pur màrqueting. La gent, comunitat energètica, es fa alguna idea. Es fa alguna idea del que és, pel que es veu és positiva, i quan es convoca a la ciutadania amb una xerrada, hi van, s'hi estan, t'escolten, i després el torn de preguntes és tan llarg com la presentació. Per tant, quelcom bo ens està portant. A quilòmetre zero ens vam tenir que fer un diccionari perquè tots li dèiem les coses com ens donava la gana. Què hi ha a Espanya? A Espanya hi ha autoconsum col·lectiu. El Reial Decret 244 d'abril del 19. Pots compartir energia amb determinades condicions. Vinga. I quan ho va anunciar la ministra Ribera vam fer festes, no ens ho esperàvem. Què és una comunitat energètica? Insisteixo, és el nostre diccionari. Doncs qualsevol activitat relacionada amb l'energia que comporti la participació de diferents actors, i aquesta val per tot. Però vaja, stricto sensu, si el Daniel i jo vivim un al costat de l'altre i jo li deixo una estufa elèctrica, estem fent una comunitat energètica. És amplíssim, però té aquesta virtut que s'entén o s'interpreta. Què és una comunitat energètica local? A les primeres negociacions del que va ser el Winter Package o el Clean Energy Package, a les primeres es deia comunitat energètica local. Afortunadament, la gent que l'estava fent, els funcionaris de la comissió, clar, si el paràgraf del costat estaven dient la ciutadania al centre, doncs va ser molt ràpid dir, home, no són comunitats energètiques, el focus no és el local, el focus és el ciutadà, i vam començar a parlar de comunitats ciutadanes d'energia. De totes maneres, el Ministeri de Transició Ecològica segueix fent servir comunitat energètica local i es refereix o a les comunitats d'energies renovables o a les comunitats ciutadanes d'energia que venen de 2 directives diferents. Doncs la comunitat d'energies renovables que estava descrita a la directiva de foment de les renovables es van descriure al Reial Decret 23/2020 del dia de Sant Joan de l'any 2020, amb 7 línies, i allà s'ha quedat. Home, això és fer trampa, i ara us ho explicaré. És com el dels 1.000 metres d'ara. O sigui, diu, jo ja he transposat la directiva, aquí tens 7 línies. Amb 7 línies et parlo de les comunitats, amb 4 línies de l'agregador independent i amb 4 més del gestor de bateries. No s'ha desenvolupat, per tant, Espanya
no es poden fer comunitats d'energies renovables. Comunitats ciutadanes d'energia? Doncs només estan a la Directiva de Normes Comuns, que s'havia de transposar obligatòriament abans del 31 de desembre del 20. Bueno, Espanya, ja ho sabem, té tradició amb transposar tard i d'aquella manera. Sé que ja hi ha hagut algun avís de dir, nois, portem molta demora. I ara ens ha passat una cosa d'una seguretat jurídica dubtosa. Sabeu que l'IDAE treu una convocatòria de subvencions per comunitats energètiques, li diuen, que fa un retall de la directiva i subvenciona actuacions d'aquell estil que després revisarem amb més detall. Ostres, no hi ha cap llei, no hi ha cap decret llei, no hi ha res, i una norma de l'IDAE defineix què són les comunitats energètiques. Vull dir, exòtic al màxim. Per tant, tenim aquestes figures amb cert nivell de detall i, ostres, i de base jurídica. Llavors, què és? I a mi em sap greu, perquè jo m'imagino que tots us ho sabeu de memòria, però bueno, jo ho explico per si que no es quedi ningú despenjat. Autoconsum col·lectiu o compartit és una teulada normalment municipal. Penseu que a Catalunya, a lo bèstia, Barcelona cap amunt, les grans teulades són municipals, Barcelona cap avall s'hi afegeixen les de les cooperatives agràries, de l'oli, etc. Però, bàsicament, la major part del joc en aquests moments es fa sobre teulades. La típica del pavelló, aquell pavelló que quan érem rics tots els pobles van fer. I amb aquesta energia es comparteix amb altres edificis municipals, es comparteix amb ciutadania. I l'única gràcia, l'única manera que això no ens faci vergonya dir que també és una comunitat energètica, aquella Generalitat, és perquè fem servir dades. Per tant, ja no és tan ruc com un pur autoconsum col·lectiu, que són uns coeficients que s'apliquen cada hora i que només tenen transcendència econòmica, a la que hi posem una plataforma i aquests ciutadans tenen aquí una app i el gestor, que sigui l'Ajuntament, l'entitat, té una app que veuen exactament què s'està generant, què s'està consumint els uns a nivell agregat i els altres de casa seva, com si tinguessin les plaques a la seva teulada. Aquí ja la cosa comença a tenir una mica més d'interès. Però ara, clar, i nosaltres estem en moltes, i no hi ha gaire més que això. I és allò que, i perdoneu perquè faig referència al meu estimat Ramon Gallard, però és que d'això en molts avions n'havíem parlat moltes hores. A tot se li diu intel·ligent, i a l'Smart Meter és un comptador tan ruc com l'altre. No té intel·ligència, no aporta, no pren decisions. Per tant, aquesta intel·ligència que tots voldríem que fluctués per aquí encara no hi ha intel·ligència artificial, aquí encara no hi ha moltes coses. Podríem pensar en Big Data, però això és molt elemental. Aleshores, això no és enviar una persona a Mart. Això és un procés purament administratiu. Ja ho sabeu, no hi ha cables, no hi ha res. Senzillament s'agafa aquesta teulada, hi ha tants quilowatts de potència, es fa un repartiment de les famoses coeficients i se li diu, mira, el de sota, senyor distribuïdor o senyora distribuïdora, els de sota es quedaran al 28%, aquest el 3%, aquest el 6%, i quan ja tens el 100% s'envia el fitxer a la distribuïdora, ho apliquen als seus sistemes i a córrer. No té més misteri. He de dir que els distribuïdors i tots nosaltres estem a les beceroles de tot això. Els 3 primers municipis, que van ser Amer, Cellera de Ter i Rupià, vam estar 10 mesos de negociacions amb Endesa, fins que la Isabel Buesa va tenir l'amabilitat de fer-nos una reunió i li vam explicar les dificultats. I les dificultats eren, Endesa és molt gran, de falta de coordinació interna.
I ens va facilitar al cap d'una setmana una reunió amb tècnics i tot s'ha anat poquet a poquet agilitzant. Jo he de dir que avui, Cellera de Ter, avui, després de quasi bé 14 o 15 mesos, avui els ciutadans ja estan connectats, tot funcionarà i començaran a tenir el descompte. Els municipis que estem ficant ara, el tràmit amb la distribuïdora té lloc en 2 mesos i mig. Val a dir que les distribuïdores petites són molt més àgils. I aquí, si algú, espero no ofendre ningú, jo diria que hi ha distribuïdores molt petites que és que no s'han llegit la norma. Endesa se l'ha llegit i rellegit, i això és un problema, però hi ha gent que ho està fent amb molta alegria. Però escolta, endavant, cadascú hauria de saber gestionar els seus riscos. Això és avui. A 500 metres, i que ningú es pensi que m'he oblidat del Reial Decret d'ahir, d'abans d'ahir. A 500 metres de distància entre el comptador de la generació i del consum. Per tant, la manera més senzilla. Google, línia recta, perquè a més ho diu en projecció ortogonal. Per tant, 500 metres. L'alcalde de la Vall d'en Bas, que és el promotor, és el diputat de transició energètica de la Diputació de Girona. Per tant, la persona que ha promogut al principi de tots els municipis de Girona és alcalde de la Vall d'en Bas i ell està a 501 metres i no es pot connectar. Per tant, 500 metres. I és molt important perquè he sentit gent dient o mateix transformador de distribució. Què fem tots? Primer fem servir lo dels 500 metres. Perquè si has d'anar al distribuïdor a dir-li escolta, aquest edifici i aquell són el mateix transformador, però això ens va molt bé en micropobles, en nuclis disseminats on només hi ha un transformador. Per tant, tu, aquella masia que no es veu de lluny que està, tirarà el mateix transformador de distribució, per tant, li podrem aplicar l'autoconsum compartit. O un que cada vegada que ho hem provat, tornes l'elo i no arribes a cap conclusió. Els mateixos primers 12 dígits de la referència cadastral figura que estan georreferenciades, per tant estaran a props, però aquest sí que el poso entre cometes. Per tant, el primer com a genèric, molt fàcil, no has de parlar amb ningú, només necessites un mapa, i el de sota, això, per nuclis disseminats i micropobles. Clar, amb què somiem i què estàvem esperant? Cada vegada que es parla d'això dius ara. Doncs estàvem esperant, home, una mica més de potència. I originàriament això era amb baixa tensió. Això volia dir que no podies entrar en un polígon, perquè les empreses que consumien fort no estaven en baixa. Al desembre de l'any passat, ja, diguem, llibertat de tensió, molt bé. Però ara ens quedava el tema de la distància, perquè, mireu, Caldes de Montbui ha sigut el municipi amb el projecte d'autoconsum col·lectiu o comunitat energètica més gran, més complex. El missatge de l'alcalde va ser que cap calderí o calderina pugui dir a mi no m'arriba. Xupat, Afortunadament, amb els seus 17.000 habitants, moltes teulades, i allò, si això fos analògic, amb un compàs aniries fent cercles. Per tant, vam cobrir tot Caldes, i ara qui ho està executant, òbviament, és en Xalabarder, la caldense. Aleshores, però clar, ostres, mira, n'estem fent una al Pallars Jussà, d'àmbit comarcal, que us explicaré, però clar, al Pallars Jussà tenim una cosa que es diu la Vall Fosca, i fosca i plaques solars, es donen a la cara. Clar, si tinguéssim més distància, doncs un petit parc solar entre Arinyà i Senterada podria alimentar tota la fosa, I per tant ara estem tots il·lusionats amb la nova distància, que, sabeu, molts coneixeu el Capi, ell estava apretant pels 5 quilòmetres i negociar i tal. Ens ha sortit 1 quilòmetre, però cuidado, Quan diem encara, perquè ara en tenim 2 normatives, la dels 500 metres, qualsevol tipus de generació, posada en teulada o posada a terra,
a 500 metres del consumidor i ara és 1 quilòmetre només, atenció, només per fotovoltaica amb teulada. No un aerogenerador i no sé què. No. Fotovoltaica en teulada. Molts devíeu veure ahir a LinkedIn la reacció del Dani Pérez, d'UNEF i d'Olaluz. Va dir els electrons espanyols deuen ser imbècils perquè al cap d'1 quilòmetre ja es perden, mentre que els portuguesos i els francesos aguanten el doble. Amb baixa tensió, perquè amb mitja tensió sabem, i en zones rurals, a França són 20 quilòmetres. Doncs aquí tenim uns electrons amics que donen molt que desitjar. I a més, en el que han publicat, diuen que la comunitat energètica podrà actuar com a representant dels consumidors al mercat. Hosti, collonut. Perquè això ja fa temps que ho estem treballant. La flexibilitat de les llars, hi haurà empreses agregadores, ja es anirà desenvolupant, però, hosti, la comunitat energètica és un estri ideal per agregar tots aquesta flexibilitat domèstica i ficar-la al mercat. Doncs ja ho han fet, sí, home, però igual que la directiva transposada. Transposat però no desenvolupat. Aquí ens posen la mel a la boca. Línies directes. I aquí m'imagino que els tres elèctrics que heu tingut aquest debat, quan heu vist línies directes, heu dit olé. Bueno, és millor que les línies les línies directes que teníem fins ara, que era entre una empresa i ella mateixa, i ara ja no hi ha aquesta obligació. Però no s'assembla a la comunitat d'energies renovables, la comunitat energètica s'assembla a la comunitat d'energies renovables que es va iniciar a transposar allà el 23/2020. I això què vol dir? Doncs que només parlem de fonts renovables, que parlem d'una distància, de proximitat, i aquí sí que ningú ha posat els quilòmetres, vull dir que, aviam, ja ho desenvoluparem, ja ho desenvoluparan, esperem, però en aquests moments ningú es pot posar a fer això. I exempció de l'autorització administrativa prèvia i de la de construcció a parts de menys de 500 quilowatts. I, a més, fan un esment, clar, cuidado, les comunitats autònomes que assumeixen la normativa espanyola, això és d'aplicació directa, les comunitats com Catalunya, que tinguin regulació pròpia per menys de 50 megawatts, doncs, bueno, s'haurà d'ordenar, s'haurà de veure com es fa tot això. Per tant, la sensació és dir, hòstia, ho estàvem esperant. Doncs mira tu, ara ja ho tenim i no ha sigut gens generós, però gens generós. I, a més, igual que va fer el 23/2020, posant-te la mel a la boca i no desenvolupant. Per tant, no es pot fer. Ja t'ho he dit, el titular està en marxa, però no ho pots fer. Ja parlarem un altre dia. Dir-vos això, que, com veieu, aquestes són les municipis on estem fent quelcom, un edifici municipal amb un altre, 2 edificis municipals amb ciutadania, totes les varietats, fins i tot amb unes associacions ciutadanes, n'hem acompanyat alguna. La més important a Olot, al barri de... no em sortirà el nom, el barri de... O sigui, és el barri de Cases Barates, és el segon barri de cases barates més gran de Catalunya, per tant, tenen una associació de veïns combativa i 2 noies liderant supercombatives, que arrosseguen a tothom al darrere. I aquesta gent tiren endavant una comunitat energètica, tenen una teulada municipal cedida, subvencions de la Diputació. Quan algú em diu anem a fer una comunitat energètica, la meva pregunta és qui lidera? I com que no lidera ningú, la resposta és no perdem el temps tots plegats, això no tirarà. Per això n'hi ha tantíssimes liderades per l'Ajuntament, perquè és el més fàcil, perquè ja tens els líders, ja són allà, i per tant hem de fer una estructura jurídica que ho permeti, però, i com veieu, a dalt a la dreta, Girona s'emporta la palma, perquè veritablement la Diputació ja ha invertit molt i estan molt actius. La directiva, què transcriu el 23/2020?
Les comunitats d'energia renovable són entitats jurídiques, molt important. Per tant, NIF, has de tenir un NIF, participació oberta voluntària. I això ens arrossega tots involuntàriament a dir han de ser cooperatives. No ho diu enlloc, poden ser associacions. El que passa que quan vas a veure el banc amb una associació et mira amb una cara més trista que quan hi vas amb una cooperativa. Poden ser SLs. Nosaltres hem tingut una SL modificant els estatuts de manera que la participació sigui oberta i voluntària. És a dir, no obligues a ningú, però tothom pot ser-hi. Autònomes i efectivament controlades pels socis o membres, i ja tornem a les proximitats. Defineix-me proximitat. Home, tots entenem que no tindràs uns consumidors a Matadepera i uns aerogeneradors a Galícia. Això ja ho entenem. Però, home, en els detalls està el secret, o la misèria. Projectes d'energies renovables. Aquest imprescindible que siguin renovables. Ja veureu que això no ho és sempre. I ara, molt important, ha de ser propietat de l'entitat jurídica que els paganos, i té que haver paganos, i qui són els socis? Siguin persones físiques, claríssim, pimes, petites i mitjanes empreses, claríssim, o autoritats locals per evitar prevaricacions. Si l'alcalde vol ser soci, aquí té l'autorització de la Comissió Europea, inclosos els municipis, i atenció, no diu grans empreses. I això és intencionat, i això és al llarg de totes les dues directives i totes les figures aquestes exclouen específicament les grans empreses. I la finalitat primordial, proporcionar beneficis mediambientals, i atenció, econòmics o socials als socis o membres, o a la zona on operen, atenció, molt important, aquí ja no diu localitat o proximitat, aquí diu zona local. Vinga, Val Comarca, per exemple. En lloc de guanys financers, i aquí hi ha, evidentment, la gran empresa, ficar-se en un lloc on tindrà un vot i a més no hi haurà guanys financers, és que ja és de calaix. Vull dir que la comissió ha treballat molt dur, imagineu les negociacions i les hòsties que hi pot haver i punyalades al darrere d'això, però exclouen les grans. Per tant, ho deixen en mans de ciutadania, bàsicament. Si una pime és del sector elèctric, no té dret de vot. Pot ser sòcia, però no té dret de vot. Per tant, una comunitat d'energies renovables la pot liderar ciutadania, empreses, els membres són els promotors, i ens imaginem sobretot aquesta foto. Polígon on equips empresaris, no té per què ser tots, s'associen, posen un NIF i fan un aerogenerador. I ells gaudiran de l'energia generada per aquest element. Els models actuals, és molt fàcil. Qui és el pagano? Si és teulada pública i inversió pública, o si és teulada pública o privada, inversió privada. Qui paga? I qui lidera? Si és teulada pública i inversió pública, normalment l'Ajuntament, per això posa els diners, i si és inversió privada, normalment lidera la ciutadania. Les variables i les varietats són moltes, però bàsicament el que estem veient a Catalunya fa aquesta pinta. Aleshores, i ara passem a l'objecte de desig de tot el sector a tota Europa, la Comunitat Ciutadana d'Energia, aquesta que no està ni transposada la directiva. Tornem. Entitat jurídica, igual que l'altra, un NIF. Participació voluntària oberta, molt bé. Efectivament controlada pels accionistes o que els seus membres siguin persones físiques, autoritats, inclús els municipis, petites empreses. Com? I no surten les grans. L'objectiu principal dels quals, a la localitat on es desenvolupa. Perdoneu. Una comunitat ciutadana d'energia, tots, aquí hi ha molta gent del sector, tots hem viscut la liberalització i després la separació d'activitats i qui fa una cosa no pot fer l'altra i ja sabem que hi ha països on es permeten els oligopolis, però n'hi ha que no, però som molt coneixedors que des de la liberalització del sector s'ha anat en direcció de la separació d'activitats. I ara ens apareix un animal nou, el zoo de l'energia, que pot fer de tot. Una comunitat ciutadana d'energia pot participar en la generació. I aquí diu una cosa molt forta, inclosa de fonts renovables. Vull dir, un generador de gasoil, vale. Atenció, la distribució. I clar, quan llegeixes això ja t'imagines qui dispara cap a una punta, etc. Subministrament, és a dir, venda,
consum, agregació, emmagatzemament d'energia, prestació de serveis d'eficiència energètica, prestació de serveis de recàrrega per a vehicles elèctrics, llavors ja ho arrodoneix, o d'altres serveis energètics. O sigui, tot. Vull dir, es carrega tot allò que tots aquests anys s'ha vist, separació d'activitats i tota la pesca, i diu, no, tu podràs fer de tot, i atenció, i podràs fer distribució. Què va passar a la negociació de les directives? Els funcionaris europeus, tècnics, gent supermotivada, amb uns coneixements espectaculars, van tenir que entrar a la negociació amb els països membres, amb els lobbies. Aleshores, que aquí hi hagués distribució, s'hi van oposar fortament Polònia, França i Espanya. I ja no. Y no hace nada más falta decir. Polònia, França i Espanya. I com va acabar la pobra directiva? Diu, los Estados miembros podrán, cuidado, disponer el marco jurídico favorable que las comunidades ciudadanas de energía, diu, tengan derecho a poseer, establecer, adquirir o arrendar redes de distribución y gestionarlas autónomamente con arreglo a las condiciones establecidas, podran i garantitzaran tot l'altre. Perdoneu. Per tant, clar, doncs això era govern amb majoria absoluta del PP. Sabem que la Teresa Rivera ahir ens va fer un nyapo, però en general ella i la Sara Agen són dones valentes, que hem fet coses complicades i que tots hauríem volgut més, però han fet coses complicades. Ja veurem. Vull dir, aquest podran, perquè imagina que diu garantitzaran que les comunitats energètiques, us imagineu al revés, tengan derecho a poseer, establecer, adquirir o arrendar redes y gestionarlas. És a dir, que ens podem imaginar que el BOE sortirà un preu pel quilòmetre lineal de xarxa de 25, bestial. Doncs hi haurà països que diran que ho garantiran. Vull dir que ve un canvi cuidadito. Què ens imaginem? Llavors, què vam fer com una prova? Quan va sortir la subvenció... Perdona, Dani, veig que ja m'he passat de la mitja hora. Faig 4 notes d'aquesta comunitat per les peculiaritats i ja ho deixo córrer. Per tant, com que vam estar un any anant a Madrid a explicar que era una comarca i després una cosa molt més complexa, que és un Consell Comarcal, i 30 anys de serveis compartits, explicant que la comarca, té sentit econòmic, geogràfic, administratiu, i vam tenir la sort que quan va convocar la subvenció, en lloc de dir localitat, va dir zona local, i allà vam presentar un projecte de comunitat ciutadana d'energia d'àmbit comarcal. Aquests 3 municipis són Isona, Tremp i Pobla de Segur, on en total seran 9 teulades, perquè al final, amb tota aquesta història, has d'anar a petar a teulada de 500 metres. Què et permet això? Doncs accedir a una subvenció i, el més important, reduir costos fixos. És a dir, una comunitat del que sigui s'assembla extraordinàriament per la seva estructura empresarial a una comercialitzadora. És a dir, és un negoci que necessites molts clients per guanyar cèntims i has de cuidar molt els costos fixos. Aleshores, què hem fet aquí? Ho hem digitalitzat tot. Des de que tu dius... Perdoneu, vaig a veure... Des de que... Perdoneu, vaig per fer via... Aquí són les teulades de Tremp, amb el seu cercle, les de Pobla, ens ha ajudat tothom. Aleshores, ara una persona de Pobla de Segur entra a energiajussà.cat i ara hi hem posat també Isona, clica en el seu municipi i se'n va a un lloc així. Això és Tremp. Doncs tenim 2 teulades i aquestes teulades, el seu radi de 500 metres, demà serà de 1.000, perquè són plaques solars amb teulada, clica a la seva teulada i se'n va amb un formulari on li demana el CUPS, el DNI del titular, que això al Pallars ho he explicat moltes vegades. Si el titular és el padrí, en pau descansi, el titular. Nom del titular, cognoms del titular, el correu electrònic de qui sigui, el mòbil de qui sigui i autoritzar quilòmetre zero Energy per anar a la web d'Endesa a descarregar-se la corba dels 2 últims anys.
Aleshores, se li diu que posi la cara on hi ha la foto del DNI i aquí comencem amb el meu drama amb la digitalització i els costos fixos. Clar, quan et trobes que algú, en vez de la cara del davant, t'ha posat la del darrere, ja entres al monstre que se't menjarà la mà i el braç sencer dels costos fixos. L'has de trucar i dir-li, escolti, és que no sé com fer-ho. I aquí, de veritat, entres en una crisi de model de negoci. Evidentment no podem deixar la gent no digital pel camí. I per això estem parlant amb els serveis socials dels municipis perquè donguin un cop de mà. Però al final seran costos ocults perquè se'ls ha de fer front. Per tant, és un tema importantíssim com solucionem això. Autoritzes a quilòmetre zero que et fiqui la mà a la butxaca, signes, aquí estava, signes, deses, envies i ja està. Què fa la plataforma? Valida que el CUPS és a menys de 500 metres de la teulada, valida que les dades són correctes, el CUPS, el DNI, no sé què, i assigna potència, recull la corba de càrrega dels últims 12 mesos i optimitza el nombre de plaques o la potència òptima per aquesta llar o per aquest comerç o per aquesta indústria, per evitar al màxim els excedents. Quan una teulada està plena, ja comencem a passar comandes de plaques i pelante. El ciutadà, quan ja se li ha dit endavant, rep el correu electrònic que li diu que s'ha de llegir els estatuts, allò que es diu ja els he llegit, però és una pena, perquè la majoria de nosaltres no som d'ascendència cooperativista i, per tant, has de saber on et fiques, ha de pagar 100 euros i a córrer. I, per tant, en aquell moment s'instal·len les plaques, es presenta el repartiment a Endesa o la distribuïdora, s'informa a les comercialitzadores, els consumidors comencen a pagar menys a les factures de la comercialitzadora i comencen a pagar el consum a la cooperativa. Els paganos d'aquesta festa han sigut aquests i ja està. I ara sí que tanco, però vull presumir de dir-vos que des de finals de juliol som empresa Bicorp. A Espanya som unes 170, una és LC Paper, els coneixeu, una altra és Hola Luz, i una empresa Bicorp, el que et certifica Nacions Unides, amb una auditoria que vam estar treballant 6 mesos, és que la teva empresa, els seus serveis i els seus procediments interns aporten valor a la comunitat. Per tant, és una certificació que no serveix per guanyar diners, que no serveix per vendre més, però que et marca una personalitat i ens feia molta il·lusió. I, per tant, havent-la obtingut, el que faig és presumir a totes les presentacions. I ja està. Dani, jo m'hi podria extendre fins demà a la tarda, però jo diria que el que tenia que dir... Oportunitat ara de ficar, aprovada. Vale. Potser si treus la presentació ara, és millor. Ja està. Ens veiem més i va. Doncs anem a començar la tertúlia. De moment, Pep Centelles és el primer que ha aixecat la mà, per tant, Pep, endavant. Sí. Recordeu, els que vulgueu fer intervencions pel xat, les podeu fer tranquil·lament, jo les aniré recollint, i els que preferiu fer-les de viva veu, doncs demaneu la mà i jo us l'aniré donant i aneu intervenint com si estéssim en una sessió presencial. Endavant, Pep. Bona nit. Normalment m'agrada fer-ho per escrit, però en aquest cas agrair-li al Santi l'exposició tan clara que ens ha fet i el comentari que m'interessa fer és el següent. Santi, quan has traduït aquestes directives, les has traduït de la versió castellana espanyola i si t'haguessis anat a la versió anglesa, diu shareholders or members. I la traducció espanyola ha traduït miembros o socios. Clar, jo soc soci d'Òmnium, però no soc accionista d'Òmnium. I jurídicament és molt important. És a dir, que només amb la traducció ja ens han fet la pirula. I així això ha generat la llegenda urbana de que les comunitats energètiques són sense ànim de lucre, que no és veritat. Però shareholders és accionista. Per tant, una de les fórmules no és obligatori que les comunitats energètiques tinguin accionistes, però una de les formes possibles és que tinguin accionistes i la societat limitada, com han fet al Prat, és una bona fórmula, perquè té accionistes i no reparteix beneficis. Per tant, genera beneficis. Perdona, Pep, per demanar la subvenció
Vam demanar la subvenció, o sigui, típica d'aquelles subvencions que dius, hòstia, ja us val, Diu, la podeu presentar a partir d'aquí 30 dies i teniu 30 dies més. I havies de presentar una entitat jurídica. Quilòmetre zero teníem una SL dormida. Li vam canviar el nom als estatuts, per tant, la subvenció la vam guanyar amb una SL, sense ànim de lucre, amb accionistes, amb participació oberta i voluntària, saps? Vam allà fusellar tot el que s'havia de fusellar i ens la van donar perquè complia amb tot. Què ens va passar després? I la idea del Prat és molt bona quan estigui acabada. Què ens vam trobar? Que si anem a per 300 socis, els beneficis se'ns els quedava el notari. Hem transformat a cooperativa perquè és molt més àgil a l'hora d'altes, baixes, del règim ordinari, del dia a dia de la cooperativa. Té d'altres complicacions, evidentment, però com a mínim a nivell econòmic el moviment de socis, hòstia, és que amb una SL, saps, només fotíem que anar al notari a pagar-li les minutes. Llavors, la que està fent el Prat, i suposo que ho coneixes bé, el Joan Herrera el que ha fet és una SL que té 3 socis, una associació on hi ha la ciutadania que entra i surt lliurement, però la SL té un sol soci. Em sembla que hi ha una empresa pública, això ja no n'estic segur, i l'Ajuntament, no sé. Jo sé que té 3 socis inamovibles i que la dinàmica d'entrada i sortides es fa amb una associació. Sí, el que passa que jo vaig més enllà i a tu t'ha funcionat la SL que tenies i al Prat li funcionarà, però vaig més enllà perquè el concepte d'accionista, a diferent de soci, és important. Correcte, sí. Perquè jo penso, això ara aquí sí que és pura opinió, que quan estigui transposat i la lògica de les comunitats energètiques locals és atreure inversió. I la lògica per un polígon és atreure inversió, per dir-ho d'una manera, no de 5.000 euros, sinó d'1 milió o més. I ningú es posarà a fer una inversió d'1 milió o més en un polígon amb els veïns si no té una seguretat jurídica. I si tu fas una fórmula jurídica que és una SL o que sigui, però amb accionistes, que et pots vendre l'acció i l'acció es revaloritza o no es revaloritza, és absolutament un negoci diferent i si l'objectiu és atraure inversió, perquè les renovables és inversió. Sense inversió no hi ha renovables. Sí, correcte. Llavors, el concepte aquest, i jo denuncio això, i ho vaig fer davant de la ministra, va posar cara de pal, i va dir, escolti'm, ens estan fent la pirula, això també han de poder ser accionistes. No vol dir que ho hagin de ser, ho han de poder ser. Res més, ja he donat l'opinió, gràcies. Montserrat. Hola. No, bueno, jo defenso evidentment les cooperatives. Les cooperatives, evidentment, que els que participes no s'anomenen accionistes, però són gent que han de posar-hi diners. I després hi ha amb ànim de lucre i sense ànim de lucre, i els que són amb ànim de lucre poden recuperar els diners. I és l'estructura que inicialment estava pensada a les directives. Les primeres versions sortia explícitament, o les primers que em van arribar a mi. I la van treure, la paraula explícita. No sé ben bé per què. Però la idea és l'estructura mental de les cooperatives, que una SL es pot convertir, si li poses els requeriments suficients a dintre dels estatuts, en una semicooperativa. Però bueno, jo el que volia parlar era que no diguem que no es poden fer. Les comunitats energètiques es poden fer, el que passa que has de seguir la normativa espanyola, que limita en moltes direccions. El que demana la directiva és que facilitin totes aquestes coses, perquè si ets un personatge que no estàs en el mercat elèctric o en el mercat que sigui, doncs et costa molt. I el que diu la directiva és que ho han de facilitar i etcètera, cosa que no estan fent excessivament. L'únic punt de facilitació és el que lliga amb els autoconsums compartits i per això tothom està partint d'autoconsums compartits, que no és lligam directe amb les comunitats energètiques. És que per facilitar primer hem de transposar, Bueno, a veure, hi ha una versió transposada i Som Energia és una comunitat ciutadana i està funcionant. Vull dir que no...
o sigui, ja està fent tota, no fa distribució, però sí que fa comercialització, i també fa generació i fa moltes coses. Vull dir que sí que no està transposada explícitament, no estan transposats els beneficis, però sí que la idea sí que es pot utilitzar i clar, la feina és a trobar les escletxes i fer-ho que sigui fàcil. Aquesta és la complicació, no? Perquè no està explícitament transposada o facilitada. Però jo diria que no hem d'anar dient que no està transposada perquè sí, ja es pot fer. Hi ha molta gent que ja està treballant en aquest entorn. Dius que no es pot fer? Doncs hi ha molta gent que ja està fent coses. No, perquè estan fent amb autoconsum compartit un sol cubs de generació i diversos usuaris. Un sol cubs de generació. Si fas diversos cubs, tens comunitats diferents. No. Però això és... Home... No. Sí. Amb la normativa actual espanyola estem amb autoconsums compartits, 500 metres, bla, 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 bla. Tot el que més, home, són intel·lèquies que vas una mica ajustant-te a llei. Efectivament, tots esperem que un dia Som Energia faci el salt, perquè Som Energia ho té quasi bé tot per ser una comunitat energètica com la que diu la directiva, però, insisteixo, i cada vegada que hi ha una reunió i des del Ministeri diuen però què us falta? Oh, collons, que transposeu, és que ens falta normativa. No pots fer cap negoci jurídic, model de negoci amb mínim de seguretat mentre no hi hagi transposició i lleis de desenvolupament. A veure, Som Energia no li falta res per ser comunitat ciutadana. Està funcionant com a comunitat ciutadana d'energia. El que no és una comunitat ciutadana local. Cada nucli local seria una comunitat, però no hi ha negoci associat. O sigui, però com a conjunt és comunitat ciutadana. L'autoconsum compartit, sí, tu pots fer un autoconsum compartit o pots fer una entitat que gestiona 4 autoconsums compartits i no passa res. I és el que estan plantejant altra gent. O sigui, per exemple, a Osona tenen diverses cooperatives associades i estan plantejant molts autoconsums compartits, diversos. A Osona, precisament, per falta de normativa, han volgut córrer el mínim risc necessari, que ha consistit en fer una cooperativa a cada municipi i després amb ciutadans que no dominen temes energètics. Llavors han fet una de segon grau on hi haurà els tècnics que assessorarà els de primer grau. I això ho hem parlat tots i ho hem parlat amb Som Energia. Això és un cost molt important. Vull dir que, insisteixo, tots n'estem aprenent, tots estem fent pràctiques, però és un negoci, clar, Osona, és claríssim, basat en voluntariat. Qui fa la web? Doncs el d'aquell poble que sap fer webs i no cobra res. Qui ajuda? Doncs tècnics cedits pel Consell Comarcal. Vull dir que és un model. Ara els hem de provar tots. I benvingudes totes les subvencions, perquè és un moment d'aprendre. Però un dia haurem d'estar segurs que això té vida autònoma. I això, meu punt de vista i experiència, jo no ho veig encara clar. No ho veig clar encara. I menys en comarques com la meva, amb molt baixa densitat de població. Deixes fer un comentari i acabo. Amb aquell mapa que ens ha posat de Trem, el Santi, que ens has posat, cada cubs que entra l'ha d'adjudicar amb un de generació. I si el canvia, haurà de tornar a avisar a Endesa que ha canviat d'això. Per tant, cada cubs consumidor només pot penjar d'un cubs de generació. Això, l'IDAE diu que no és veritat, però Endesa diu que no té ganes de gestionar-ho. Això és així. Però, teòricament, el consumidor es pot associar a diversos generadors. I ho hem fet consulta i ens han dit que sí. El que passa que Endesa diu que li costa tant contractar un informàtic que ho faci. Però els que esteu, Josep, Lluís, què dieu? Sabeu alguna cosa de tot això? No. No, la veritat és que
però també per la meva trajectòria professional he estat sempre molt allunyat dels euros, sempre m'he dedicat als ampers i la veritat és que estic, entre la pandèmia i tal, estic força desconnectat de la meva antiga empresa, així que no et puc ajudar. El que cal dir és que els beneficis no estan definits i, per tant, costa molt, perquè a la ciutadania li costa molt moure's. Això està claríssim. Vinga, qui més té coses a dir? Lluís Obiols. Puc fer-li una pregunta amb el Santi? No se't sent, No, Lluís, no se't sent. No se sent? Em sembla que... Tens el micro bloquejat, Lluís. No, el tenia bloquejat, però... Tenia el micro tallat, perdó. Dic, no, Santi, felicitats per la conferència, però m'ha sorprès una mica el quan has dit que m'ha semblat que era difícil fer-ho de les comunitats energètiques. Jo parlo des de l'experiència pròpia, no d'una comunitat, sinó d'intentar fer generació. I jo aquest debat que el trobo molt productiu, però jo, per exemple, donaria un pas enrere, no? I parlo des de l'experiència. Jo vull posar plaques a Barcelona, al meu edifici. I per fi, després de batallar-ho durant 3 anys, ho he lograt, ho estic logrant. Ja estic pendent de que em vinguin, no? Aleshores, aquí hi farem un autoconsum, entenc, un autoconsum compartit. Aquest que podem associar els diferents cubs a la generació que farem amb les plaques fotovoltaiques. És a dir, és una comunitat energètica petiteta, 15 quilowatts. I això en principi té que funcionar, perquè totes les lleis i tots els decrets i totes les directives està perquè es pot fer. On està el problema, des del meu punt de vista? I és el que crec que aquest debat que està molt bé, però que es tindria que baixar amb un grau de nivell. El problema està, primer, amb les pròpies persones que tenim la potestat de poder-ho fer, això que parlaves tu del lideratge, i de convèncer la gent que no hi ha informació, o sigui, la gent no sap, o sigui, la gent per si s'oposa. Aquest és un gran problema. Quan ja has convençut a la gent, que dius, ostres, però és que això és beneficiari, no et costarà diners, va bé. Ve el segon problema, que no hi ha empreses, això és real, no hi ha empreses que facin el projecte. Això és una realitat. Aquest segon pas a mi em preocupa molt, perquè això té a veure amb el teixit industrial de Catalunya. I aquí ja no val de directives europees que venen, que si els transposem bé o no, que si la ministra Rivero... No. El problema jo el veig de molt més calat. O sigui, no hi ha, en aquest moment, a Catalunya, parlo de Catalunya, no hi ha teixit industrial per tirar endavant ja no les comunitats energètiques, sinó un autoconsum en una casa de Barcelona. Això ho dic perquè, de la mateixa manera que ho he lograt aquí en un edifici, que seran 15 quilowatts, ho estic intentant fer en un altre edifici, que també són 20 quilowatts. No trobo a ningú que faci l'avantprojecte o la petita memòria que em digui, mira, mirant el Google Earth, perquè això es fa mirant el Google Earth. I escolta, amb aquesta teulada que tens aquí, doncs amb aquestes plaques a 300 watts o 350, el que sigui ara al mercat, doncs t'hi podem posar tant. Aleshores, jo deia això per què? Perquè crec que des dels col·legis, el Col·legi d'Enginyers, els col·legis d'enginyers i graduats de Barcelona, jo crec que tindríem que fer alguna cosa més per donar a conèixer aquesta problemàtica. En el sentit que tenim molta capacitat de posar moltes plaques a Barcelona. Per exemple, parlo de Barcelona. Moltes, hi ha moltes teulades. Jo estic aquí en un entorn que, per exemple, jo havia pensat fer una comunitat energètica, però no del meu edifici, sinó de tot el barri, de tot el transformador.
seguint la llei actual, transformador, o siguent els 500 metres, que ja és una barbaritat. O sigui, ja dona molt de joc. On està, per mi, el problema? Que les eines que tenim a nivell normatiu no els estem desenvolupant. I a Catalunya és un dels problemes greus i que a mi em preocupa perquè no li veig sortida als propers 2 o 3 anys. Això és el que volia dir. Mira, si em permeteu, perquè just avui, clar, he estat amb el Frank i amb l'Oriol Xalabarder i amb el Manel Romero a FEGICAT, a la fira dels instal·ladors, i ells mateixos ho diuen, és que no n'hi ha. Hi ha un tuit molt graciós, un usuari li demana surts renovables, un autoconsum compartit, com els que tu dius, que es diu amb xarxa interior, i en aquell moment, això fa uns mesos, Surt Renovable respon, això encara no és legal. Traducció, no em toquis els pebrots, que jo el que sé és arribar a posar plaques i anar-me'n. Perquè el compartit comporta una dedicació extraordinària d'allò que a ningú li agrada, que és burocràcia. Què ens hem trobat ara? Un municipi dels de 60 i pico mil euros de Catalunya, euros, hòstia, en Josep compta amb ampers i jo amb euros i ara se m'ha anat la bola. De 60.000 habitants, demana avantprojectes per a autoconsum compartit amb xarxa exterior, guanya un instal·lador, una enginyeria, perquè arramba, o sigui, fot el preu per la meitat, llavors aquest ajuntament et truca i et diu, hòstia, sí que m'han fet l'avantprojecte, però no és de compartit, és ordinari, és autoconsum directe. Per tant, ara han tingut que fer un concurs, i aquí sí que hem guanyat una dels lots, perquè volen autoconsum, un avantprojecte d'autoconsum compartit. Què ens hem trobat també? Alguna comunitat diu, hòstia, m'ho fan molt més barat que vosaltres. Endavant. I això, s'ho troben connectat i diu, i ara, on va aquest autoconsum? Hòstia, que no. I aquesta gent no saben parlar amb la distribuïdora. Vull dir que tenim 2 extrems, no ens ho fan fàcil i, per tant, a l'instal·lador, hem de pensar que els instal·ladors no tenen gent i van de feina que podrien tenir el doble de gent i no cabrien la feina que tenen. Per tant, ara, si els hi compliques la vida, que han de fer uns papers que no han fet mai, a enviar-los a la distribuïdora, que se'l tornaran enrere perquè s'han equivocat. Això és que és inviable, és inviable. Aleshores, nosaltres, amb comunitats de veïns, sempre pensàvem, hòstia, ha de ser gran, perquè així els costos aquests de gestió quedaran repartits entre més veïns. Hòstia, ho hem fet amb un edifici de 102 veïns i els hi ha semblat car. Però clar, jo els hi dic molt clar, jo dedicaré molt temps a fer uns paperots que no serveixen per res, serveixen només perquè tu tinguis això, però jo ho he de cobrar. I clar, és un sobrepreu que el consumidor, el veí d'aquell edifici diu, hòstia, que car, m'ho fan més barat. Doncs tira, pa'lante. No hi ha coneixement. I aleshores, a nivell de professionals, als instal·ladors els hi costa molt ja no trobar bons professionals, sinó trobar-ne. Vull dir que això a vegades també dius, és molt nou, pensem, sector elèctric, els més antics, sabeu com el dinosauri va desfilant a través dels decennis i ara, hòstia, és una cosa que és de l'abril del 19 i que tots ens hi hem posat i n'hi ha que ja s'han picat els dits. Han fet el primer i han vist que havien dedicat molt temps que no havien pressupostat i fora, i ho van abandonant. Jo totalment d'acord amb el que dius, per l'experiència, per exemple, amb això que dius dels mals professionals i també dels empreses, de com està, del teixit empresarial. Amb aquest desconeixement que tu has dit d'aquest instal·lador, jo ho vaig tindre amb Naturgy. Naturgy ens envia una subcontrata que el decret, el 244/2019, no sabia ni dels 500 metres, no sabia res. Jo us dic això també perquè jo crec que aquí hi ha diversos representants d'empreses que crec que algunes esteu per Girona o fora de la zona de Barcelona, de la zona metropolitana de Barcelona i de Barcelona ciutat,
jo us animo a que donem un pas a fer coses a lo que és el nucli de Barcelona. I us diré per què. Perquè actualment, i això canviarà, però actualment a totes les comunitats de veïns instal·lar plaques ens costa 0 euros. Quan dic 0, és 0. I això jo no ho veig que ho estiguem aprofitant. Jo llavors estic veient que s'estan fent projectes, com tu dius, per Girona, que veig que s'està fent molta cosa, inclús per altres zones, com per Osona o per aquí pel Vallès, però aquí a Barcelona, que tenim un potencial molt gran i on hi ha un gran consum, lògicament, veig que no estem avançant. I també us animo, a tots els que en sigueu representants d'empreses, doncs que dongueu aquest pas, perquè és que ara en aquest moment val 0 euros als veïns. Més. El Toni està aixecant la mà, el que passa que aixeca la mà física, en vez de la virtual. No sé si no el veus. A veure, aviam si veig per aquí, on em posa la icona, però és igual. Deixa-ho. Jo ja t'he vist amb la mà física aixecada. No és prou. Jo et volia preguntar com veus la perspectiva, hem parlat molt i quasi exclusivament de plaques fotovoltaiques, però jo, com que quasi tots sabeu que la meva especialitat és la hidràulica, i em coneixeu segurament tots per les xerrades que hem fet, una d'elles a través d'aquesta mateixa plataforma sobre els bombejos i aquesta tecnologia necessària, però avui no us parlaré dels bombejos, sinó que la pregunta que li faria amb el Santi, és a dir, quines possibilitats hi veus, diguéssim, per fer via comunitats energètiques petits minicentrals hidràuliques. Així per lo que has parlat i per lo que t'he entès, i des de t'agraeixo molt la xerrada perquè, és a dir, m'ha centrat molt, diguéssim, el tema de les comunitats. Penso en possibilitat, diguéssim, de connexió, diguéssim, a través de xarxa de mitja tensió en els abonats. La Vanguardia fa pocs dies parlava del que hi ha a França, que eren 2 quilòmetres, diguéssim, 2 quilòmetres, i en zones rurals 20 quilòmetres, no? Sí. Quilòmetres, jo hi veig unes possibilitats molt altes. En el nostre Pirineu podríem fer una quantitat d'aprofitaments de petits recursos hidràulics, perquè tenim els desnivells i tenim... Però, clar, no tens els emplaçaments pegats als nuclis urbans, que és els petits nuclis urbans o l'agrupació, diguéssim, de molts pobles. En aquest sentit, què aconsellaria, Santi, diguéssim, a veure? No, a veure, t'explico. És que sou la pera, vosaltres. No, de veritat, hòstia, és que en sabeu molt, collons. A veure, t'explico. L'elèctrica, per dir-li alguna cosa, de Viena, sabeu les Stadtwerke alemanyes, que tenen el transpúblic, l'electricitat, l'aigua. La de Constance és el que té els barcos del llac. Són unes Stadtwerke que tenen serveis a la ciutadania i per això són utilities. La de Viena genera electricitat per les canonades d'aigua de boca. És a dir, entenem una ciutat com Viena, clar, sempre hi ha algú que es tira de la cadena del vàter amb alguna hora. Vull dir, si hi ha densitat de població, aquesta gent no soc capaç de dir-te si generen watts o megawatts, hora, però, hòstia, això ja existeix, saps? I torno a... Hòstia, és que és la meva font d'inspiració més jove que vosaltres. Ell sempre ho diu, hòstia, d'una caldera de gas que està expulsant carbó, hòstia, aquella calor, allà hi tindria que haver una microturbina que anés generant, quan? Poc, però generaria 24 hores. Vull dir que tenim uns sistemes que la grossa la veiem, allò de, hòstia, un pantà, però després hi ha més aigua circulant per allà. Aleshores, jo és que et segueixo apassionadament amb el tema dels bombejos,
perquè fins i tot un dia, i els que no hi fóssiu, us ho explico, clar, ell diu, si fem bombejos importants a la frontera amb l'Aragó, que és possible, és que ens estalviem totes les xarxes de transmissió, perquè els bombejos seria on recolliríem els excedents de renovables dels manyos. Vull dir que tenim, com ho diria, no puc dir que tenim tots els trumfos, però, joder, sembla que no sapiguem jugar ni a la brisca. Sabent com es juga, ho tenim tot, tenim els jugadors i no ho fem. Tenim un coneixement acumulat amb vosaltres, amb gent d'altres generacions i d'altres especialitats, hòstia, que deixar-nos passar això és que fotria pena. Jo diria que tot està per fer, hòstia, i que depèn de la imaginació que li posem. Amb el Gallard, un cop vam estudiar al monestir de Poblet, a l'abat anterior, que el vam tenir un dia de conferenciant, en Lluc Torcal, allà tenen 2 basses de rec. I, hòstia, és que ho vam veure claríssim. Per gràcia, el desnivell no era suficient. Però, clar, no era suficient per fer què? Perquè dius, hi faré quilowatts. Hosti, no, el millor és de fer watts. Watts hora, i ja anirem sumant, Però, perquè, saps allò? No podem no fer res. I jo ara faig servir un exemple per la gent, és que jo puc fer... Mira, el dia que se'n vagi tota la merda, el Sant Pere de les renovables, del canvi climàtic, que no sé com es diu, et dirà, ensenya'm el teu granet de sorra. Un granet de sorra, perquè molts granets fan una platja. O sigui, no val a dir, com que jo puc fer poca cosa, no foto res. No. Tot suma. I després, tots som conscients que hi ha d'haver grans parcs, molins eòlics, marina, eòlica terrestre. Només ens hem de negociar, hem de parlar, hem de debatre on va tota aquesta cosa. Però les petites accions urbanes, perquè, clar, a una ciutat vertical, hòstia, és que la densitat de població és tal i a les teulades hi ha tantes coses que costa molt de fer els números i que allò que pots fer a la teulada repercuteixi suficientment a tots els veïns o als veïns que vulguin jugar. Per tant, hi ha d'haver sempre un trasbàs. D'energia sempre n'hi ha. Els vedells que entren a Barcelona venen del Pallars i allò és energia. Vull dir que hi hagi un intercanvi territorial d'energia, això és absolutament necessari i és allò, cal seure i cal debatre i cal anar obertament a tot. Totes les peces les hem de jugar. I ara em permetreu una broma que m'he oblidat al principi, perquè al principi estàvem parlant de parcs i Endesa i permisos i tal. Ens han donat la setmana passada 2 megawatts per un parc a la Cerdanya, on Endesa diu zero capacitat. I ara ja tenim el pont i hem de començar a tirar endavant, ara ens fa por que la plataforma que es crearà en contra, la gent anirà amb Porsche Cayenne. Vull dir que allà ara trobarem una experiència social nova. Antoni, què volies dir? Volia dir, jo després d'haver preparat, diguéssim, aquí en Lluís Pinós, i sap molt bé, diguéssim, he treballat conjuntament amb ell i amb Joan Puertas Components sobre el model que, en base al que s'ha publicat fins ara el projecte, que es pot pensar, diguéssim, d'aquí al 2050 en Catalunya, seves projeccions, i per tant aquí ha sortit el cens del gran potencial que tenim del bombreig, no? Podríem dir, bueno, com que jo he nascut a l'origen del sistema Corçana, l'últim poble que existeix en aquesta vall és el meu, Sanet, i això va marcar la meva votació, i gràcies a això soc enginyer i he treballat 35 anys a Enel, podríem dir, bueno, és igual. Però llavors, aquí, un gran home del segle passat, que va néixer el 1900 i va morir el 1000, amb 100 anys i dies de vida, Victoriano Muñoz, que va ser capaç de fer un sistema amb el que es va dir que no es perdi ni una gota d'aigua
i que no es perdi ni un metre de nivell. Fins al punt que quan tu sumes els salts bruts que va fer, sumen més que el desnivell des del portal al punt més baix. Va ser capes d'embassaments. I llavors resulta que dic, bueno, vaig i porto ja algun mes treballant-hi i si m'aviam si aquest sistema soc capaç i els resultats m'estan resultant, m'avalen de que, per exemple, el pla hidrològic que està en discussió i que s'aprovarà segurament perquè jo, com que he sigut membre de la Junta de Govern de la Confederació de l'Ebre i un dels redactors del primer pla hidrològic de l'Ebre, fixa uns caudals mediambientals molt importants. Els números que em surten és que sobre un sistema que amb números redons genera 1.000 gigawatts hora a l'any, diguéssim, l'aplicació d'aquests caudals mediambientals sumen de l'ordre d'un 125, o sigui, és un 12 o un 12 i pico % de pèrdues. I llavors he trobat una sèrie de reaprofitaments dintre de l'eix dels rius que permeten recuperar tota aquesta pèrdua fent una sèrie d'explotacions. En aquest sentit, podem mantenir un sistema que és integral, tal i qual, sense perdre, però ara sostenible des d'un punt de vista mediambiental perquè aquests caudals permetrien recuperar la llera del riu. Però ara vaig amb el tema de dir, i a més d'això, per aprofitament, diguéssim, local, què més podríem fer si la figura de la comunitat energètica em permet? I els primers números que em surten, que els tinc aquí, estaríem parlant entre 35 i 40 gigawatts hora de petits aprofitaments que podem fer a la Noguera Ribagorçana, que donaria de sobres per autoalimentar tots els pobles dels 30.000 habitants que van des del meu poble Senet fins a l'entrada de Lleida, que és la conca. Llavors, clar, podríem dir, hauríem de veure com som capaços de convèncer l'administració que la figura aquesta que ens promou Brussel·les pugui ser possible que comunitats energètiques que puguin tindre ajudes per fer-ho això, que és d'energia la més renovable, sempre generaríem, és a dir, sempre tindríem excedents, vull dir que el màxim de consum el cobriríem sempre. Clar, llavors, el que tu estàs dient, Santi, aquest dematí hi ha una consulta d'un poble de Lleida que em deia que tenim el dipòsit d'aigua i tal. Jo dic, mira, jo quan vaig portar l'enginyer municipal de diversos municipis de l'Alta Ribagorça, els vaig deixar preparats perquè si posen una turbineta a cada d'aquests municipis, a les nits segurament poden il·luminar tots els vials públics de 14 a 15 quilowatts, posant una turbina que ara els hi crea problemes perquè potser tenen una pressió de 30 quilos que els hi porà, diguéssim, el dipòsit quan arriba el dipòsit de distribució en el poble. Efectivament, podem fer microcoses, però ja té una certa importància amb hidràulica i, clar, a mi, avui, quan he llegit que els 1.000 metres, l'ampliació dels 1.000 metres, només és amb els panels fotovoltaics, dic, com dirien els alemans, xaixa, merda. Tu ho has exposat molt bé, no? Vinga. Escolta, Antoni, és que és superinteressant, però hi ha gent que també ja li fa... No, ja, perdoneu-me. Sí, tu quan t'animes li fots... És que és molt interessant. Dani, que hi ha gent... Sí, que les intervencions fossin una mica més curtes, per donar més xans. Ramon Gallar. Se m'escolta? Bona tarda, bona nit. Sí. Felicitats, com sempre, per la clara i il·lustrativa presentació, un luxe sentir-te. També m'ha semblat veure la doctora Alicia per aquí, felicitats per al doctorat i també m'alegra d'haver-te vist uns segons per la pantalla aprofitant aquest medi. Jo bàsicament el que ha explicat el Santi, acabarem amb una pregunta, però per arribar a aquesta pregunta i de forma breu, realment estem vivint un moment de canvi. Quan hi ha canvi, des de la visió d'enginyer, és un transitori que té dues parts, una impulsiva i una que és més amortada. Ara estem en aquest transitori. Però sí que és cert que estem visquent un moment d'urgència que s'hauria d'aprofitar. Estem en un moment d'urgència que ha de canviar el model. Segurament el model energètic no serà tot de fonts renovables a curt termini,
però tampoc hauria de ser que es canvi tota la tecnologia de la gran generació que tenim, les nuclears, cicles combinats, per parcs concentrats de renovables, perquè el model i la gestió no canviarà. La transició energètica i les comunitats energètiques locals va d'involucrar la societat. No és un tema ni de res més, és un tema social. I això no és un argot de país fàcil. Hem d'entendre això com a país fa falta un aprenentatge, que hi haurà una gent que ho aprendrà més ràpidament i altra que ens costarà una miqueta més. És temps. I volia dir, en totes aquestes experiències i el gran treball que esteu fent des de quilòmetre zero, Santi, amb les experiències ja que heu aconseguit, que heu treballat, quin és el feedback que us està donant als usuaris d'aquestes comunitats? Que no estigui el diner, quin és el valor que ells estan veient que comencin a connectar amb formar part d'aquestes comunitats? Gràcies. Sí, gràcies, Ramon. Ara tenim ambientalistes econòmics. O sigui, clar, amb el preu actual de l'energia, gent, ciutadania, i és legítim, que no s'havien motivat quan no hi havia recompensa econòmica, doncs ara sí. Per tant, la gent que participa en això, evidentment, jo sempre faig servir el dibuix aquell de les temperatures, d'aquell mapa de temperatures amb la Terra cremant-se, sempre demano a tothom motivació, però és molt curiós, perquè quan fa un any vam començar, els primers ciutadans als que ho vam explicar els hi dèiem: mira, tu pagaràs, seràs membre d'això, pagaràs 85 euros a l'any i de la teva comercialitzadora te n'estalviaràs 180. Per tant, tindràs un net estalvi de 100 euros l'any. 100 euros l'any són, tu, Ramon, no beus alcohol, són 3 cerveses al mes. Clar, hòstia, qui es motiva a nivell econòmic per 3 cerveses al mes? Recordem aquell cas de quan British Gas, el dominant Anglaterra, va fer uns anuncis a la tele dient: si baixeu un grau la temperatura, i d'això parlo de 6, 7, 8 anys, si baixeu un grau la temperatura de casa, us estalviareu 30 i pico lliures a l'any. La reacció ciutadana va ser pujar 2 graus i poder anar amb màniga curta per casa. Aleshores, quan fa un any vam començar la gent, els hi parlaves d'uns estalvis minsos, i que si no era per motivació real, mediambiental, no aportava. I què ens vam trobar? Que la gent s'hi apuntava, que en 2 setmanes cobríem totes les plaques disponibles a Cellera de Ter, en una setmana ja no quedava res. A Rupià, setmanes. En un barri d'Olot, 15 dies. O sigui, no havent-hi un gran econòmic, una molt potent i molt ràpida. Clar, ara els hi dius: mira, tu posaràs 100 euros i te n'estalviaràs 350 cada any. Clar que s'hi apunta la gent. Vull dir, i per tant ja no tenim cap filtre per dir si la gent s'hi apunta per temes d'estalvi econòmic o per una creença de salvar el medi ambient i aturar el canvi climàtic. Per tant, ara és un moment... Clar, dius, home, els astres estan alineats. Ara pagarem comunitats energètiques, es posaran moltíssimes plaques comunitàries, és un gran moment. Fa els números i ho veu claríssim. Era molt interessant quan l'al·licient econòmic no era tan rellevant, perquè igualment he de dir que era una allau de gent que s'hi apuntava, perquè estem parlant també de llocs amb 800 habitants. 800 habitants vol dir 250 llars, i si 50 d'aquests s'hi apuntaven, era la bomba. I per tant, home, van ser uns mesos, quasi un any, superinteressants, on veies la motivació de la gent.
Bueno, estem veient diversos models. Amb la cooperativa que estem muntant al Pallars Jussà, allà veus d'altres dinàmiques i que tenen a veure amb la confiança. Al Pallars Jussà, diverses cooperatives han fracassat al llarg dels anys. Dius cooperativa i a la gent se li foten els pèls de punta. Aleshores, bé, vas trobant altres dificultats. Mentre que a Osona, amb la gent que va rebre a Catalunya la subvenció Implementa, ens veiem un cop al mes per explicar-nos penes i alegries. Clar, a Osona tenen 1.000 socis, però clar, són 17 municipis. I a més amb una mentalitat, l'Agència d'Energia d'Osona fot 25 anys que treballa. Són unes comarques i uns municipis absolutament mentalitzats, amb unes dinàmiques positives. Han vist que els seus municipis agafaven LEDs quan es començava a parlar dels LEDs. Per tant, hi ha espais que ja han estat treballats al llarg dels anys amb mentalització, amb bones pràctiques, saps? Aquelles campanyes 50-50 per les escoles, que tot l'estalvi energètic redundava a favor de llibres. Vull dir que són dinàmiques que són absolutament diferents. Aleshores, tots n'anem aprenent molt i ara hi ha algun Horizon 2020 que tracta de la sociologia del soci, de la persona interessada en participar i buscar quines són les estratègies adients per ser eficient, perquè si ens ho hem de gastar tot en publicitat, saps, no fotrem res. No sé si t'has respost, Ramon. Gràcies, Santi. Hi ha una cosa, arrel d'aquesta percepció dels beneficis que aporta, hi ha una pregunta del Carlos Codina en el xat que diu: voldria fer una consulta respecte als projectes d'autoconsum compartit. Un cop instal·lades les plaques, tinc entès que un any més tard els veïns encara no veuen res a les factures. Això està millorant? En l'autoconsum individual, normalment, tenim la compensació simplificada d'excedents 1 o 2 mesos més tard. Què pots comentar d'això, Santi? Mira, entre el públic hi ha el germà d'una persona que ha estat 2 anys i mig esperant la compensació. I ho vam poder solucionar fa poques setmanes. Els primers, insisteixo, em van costar entre 10 i 14 mesos. Ara estem a una cosa digna, decent, d'entre 2 i 3 mesos. Miquel Sánchez, havies demanat la paraula fa una estona? Estàs mutejat, Miquel, estàs mutejat. Sí, ens sentiu ara, no? Bé, jo havia demanat la paraula, que llavors potser queda una mica apartat del que és el que estem parlant en aquests moments aquí. És sobre el que comercialment s'està venent com bateries virtuals, en les quals pots aconseguir factura zero i que pots aconseguir, per exemple, beneficiar-te de posar plaques a qualsevol lloc d'Espanya i així descomptar-t'ho de la factura de tots aquells comptadors que estiguin al teu nom, diguéssim. No sé si això, l'empresa que fa això, que va començar amb això, no sé si la primera o eres una de les primeres, es diu Pròxima Energia, i llavors ara n'hi ha d'altres. Ara això de la bateria he vist que inclús Esclat ho està oferint, però molt allunyat de les avantatges que estan oferint aquesta gent. En realitat no és una comunitat, però l'empresa en si mateixa podria ser la comunitat, l'empresa que ho està oferint, Pròxima Energia. No sé si coneixeu el tema aquest de la bateria virtual. És un producte de màrqueting pur i dur. És una cosa que una comercialitzadora, ara s'ho discuteixen entre Factor Energia i Bon Preu Energia, qui va ser el creador d'aquest producte, però és un producte de màrqueting, que només pot fer-ho una comercialitzadora. I aquesta comercialitzadora, una comercialitzadora que fa és comprar i vendre energia. Sí, sí. Per tant, et compra el que vol amb unes condicions que pacta amb tu
i et ven el que acordeu amb unes condicions pactades. Aleshores, a l'Oriol Xalabarder, ho vam parlar fa uns dies i avui ha tornat a sortir en el debat, ell diu tot és possible menys que la comercialitzadora perdi diners amb tu. És a dir, no et vegis guanyant diners. Que pots tenir una casa a Lugo i una altra a Terrassa, que l'energia d'una et vagi a l'altra. Una comercialitzadora el que farà és comprar una energia en un lloc i vendre-la en un altre, però és un sac. Per tant, insisteixo, és un producte de màrqueting del qual no et diran quan pot durar això, no et diran res, vull dir, mentre, jo diria, mentre el tinguis, disfruta'l. Home, sembla clar que hi ha avantatges, no?, a l'hora de flexibilitzar els teus excedents i la recuperació, però també, lògicament, ho parlàvem amb en Franco Mino, que ell veu clar que una cosa és una bateria virtual i una altra és una bateria de veritat, on, en el llarg termini, el que tindrà sentit serà la bateria física. Per què insisteixo? L'altre és un producte de màrqueting, qui ho agafi, que es llegeixi bé el contracte per no tenir sorpreses a mig o llarg termini, i endavant, tu, saps allò? Et beneficia i que no. Però vaja, no hi ha cap BOE que ho reguli. I estem en mercat lliure, per tant, això ho fan comercialitzadores en mercat lliure, amb un consumidor, amb un contracte absolutament de lliure mercat. Per tant, pots acordar el que vulguis. Sí, les avantatges, almenys, si no canvia, si no hi posen traves, que és el que ja et diuen, que mentre la llei ho permeti, perquè pot ser que això hi hagi reacció, perquè en realitat és un gran benefici per particulars, em refereixo, però que en el fons formen una comunitat de tota aquesta història. Doncs, evidentment, és una comercialitzadora que ha de comprar per donar als seus clients i descompta el que els seus clients injecten a la xarxa i ja està. I ell té que fer aquestes històries. I llavors, com que aquí li costa ajustar-ho, descompta entre un 5 i un 7%, depenent del moment en què entres, en cas d'entrat, sobre el preu que surt cada hora sobre el pool. Amb la qual cosa, diguéssim, que tu paga, en principi, ara que és moments, molt bé, diguéssim, més bé que ningú. Llavors, i a més, si tu tens una cosa, tens a Lugo, com dius tu, si allà tens una casa que no hi vas mai i tens una taulada, ho pots descomptar-te del compte que tens a Barcelona, per exemple. I això et pot permetre llavors estalviar gas perquè et pot permetre posar aerotèrmia que costi gratis. I no pagues ni gas ni pagues llum. Llavors, això no al moment, si tens prou excedents, evidentment. Però no ho sé, però és que és molt fàcil. Vull dir, jo de moment d'alta i a veure què passa. Ja ens ho explicaràs, A la pròxima ens vas fent un resum, Sí, ja us ho diré, però jo aquestes coses provo, a veure què passa. Ja te parlo que la llei ara ho permet fer-ho, però que si això funciona massa bé, és probable que posin pegues. Que no sé per què hem de posar-hi pegues, però bé. Es veurà. De moment funciona. Joan Capdevila, volies demanar la paraula? Estàs mutejat, Bona nit i moltes gràcies. Gràcies al Santi, sobretot, i gràcies a tothom. Soc Joan Capdevila i soc diputat de Corts i he estat un dels enganyats per les insinuacions del govern. Sembla que em presenti a una reunió d'alcohòlics anònims, Joan, si vols et presento jo. Aquí teniu el senyor que més ha lluitat per determinades coses de les que ens preocupen els que ens reunim en aquestes reunions. Amb el resultat conegut. I la guerra que ha donat al Congrés pel tema dels, ell deia, 5 quilòmetres, això no ho sap ningú més que ell. I clar, ara és que l'han apunyalat, Joan. Literalment. Però
Per això agraeixo la teràpia d'avui, perquè porto 24 hores en xoc, perquè no jo, sinó qui represento i molta altra, que em sento honorat d'haver pres d'ells, en Pep Centelles, molts dels aquí reunits, que em veu ensenyar que no és igual l'autoconsum compartit que comunitat energètica. Jo he de confessar que sóc un convers. Vaig començar a fer de diputat i vaig haver d'anar a buscar el llibre de primer de física, de física de primer de carrera, per refrescar les unitats. I he de dir que ens han pres el pèl durant els darrers mesos, quan ens somreien i ens deien que hi hauríem passes endavant. Les passes endavant s'han reduït a duplicar i em sembla que algú ja ho deia, ho ha definit molt bé en Dani Pérez d'Olaluz, amb aquest tuit. Resulta que els electrons espanyols són menys intel·ligents que els portuguesos. De tota manera, penso que la batalla no està perduda, a part que penso que guanyarem la guerra, però penso que la batalla no està perduda en la mesura que aquests canvis que hi han hagut formen part d'un reial decret llei. Un reial decret llei que haurà de ser convalidat per les Corts i que haurà de votar si es tramita com a projecte de llei. Es dona la circumstància, a més, que hi ha altres decrets lleis que també s'estan tramitant com a projectes de llei. Concretament el 14, on, com és hàbit meu, he posat l'esmena de les comunitats energètiques i dels 2 quilòmetres. Ho vinc fent des d'abans de la llei de canvi climàtic, on també vaig fer aquesta esmena. Com deia en Joan Tardà, el treball parlamentari és com el porc, s'aprofita tot. I el que he anat fent és presentar aquesta esmena no menys de 5 vegades a pressupostos generals de l'Estat, projectes de llei, proposicions no de llei, en fi, no vull abordar. Volia aprofitar que s'ha reunit molta intel·ligència i no només m'heu servit de teràpia, perquè plantejar-vos un supòsit. Suposem que una força que només té 13 vots dels 350, però que acaba sent decisiva per modificar part aquesta miserieta dels 1.000 metres. Que suposo que amb el diagnòstic de això és una misèria estem tots d'acord. Volia demanar-te, Santi, i qui s'hi vegi amb cor, que m'inspiri en una llista de prioritats. És a dir, què és el primer i més important que cal mirar? A mi se m'acut que és passar de 1.000 a 2.000. I, a més, és molt argumentable dient, escolti, la illa ibèrica només li falta això per igualar-se. Introduir el concepte terme municipal, que potser seria més difícil. Forçar la literal transposició, literal vull dir agafar el Google Translator i el detall d'en Pep Centelles dels stakeholders me l'ha prou vegades com perquè no se m'oblidi. Introduir
la possibilitat de la connexió a mitjana tensió, més idees? No, Joan, una cosa que ja ha sortit... Com establiríeu l'ordre de prioritats a arrencar-li al govern més coses? S'ha de prioritzar, però jo diria que el quilòmetre, els quilòmetres, mira, però ha sortit un comentari, i és molt important, els 20 quilòmetres en zona rural. Saps? Més que el terme municipal té sentit, lògicament, però quan anem de la conurbació és un altre món. I aleshores les distàncies s'han de comptar d'alguna altra manera. I poder aquest és un tema, però vaja, sí, amb la gent que hi ha per aquí segur que es pot fer una llista. Perdó, i un altre dels factors, perquè en Joan Herrera, que ens hem trucat per plorar un sobre l'espatlla de l'altre, em deia també és un factor molt limitant el Prat, que ara quedem estrictament lligats als teulats i jo tenia pensat les pèrgoles precioses que queden limitades amb aquest reial decret llei. No sé, estic prenent notes, m'agradarà molt que inspireu. Jo, Joana, et diria, ja ho parlaré amb el Dani i gent d'aquesta, el que toca és traduir el portuguès, que és del juliol, i jo diria que traduint allò tens la guia Repsol de què hauríem de fer. Montserrat i Pep, primer Montserrat. Sí. Perdoneu que m'he perdut un tros perquè he tingut una incidència casolana. Jo el que penso és ja importar la distància. També hi ha una limitació per les compensacions de cara a la quantitat de quilowatts de la instal·lació. I si els usuaris, els que hi participen, són residencials, persones físiques, resulta que si no poden compensar i no es posaran a vendre energia per tant. És una complicació molt gran administrativa haver de vendre energia. Per tant, aquesta limitació entre la compensació i la venda per 100 quilowatts als residencials és un limitant important. I una altra cosa que jo penso que també es podria lluitar és que, com tenim sobre la taula quins beneficis es donen a les comunitats energètiques, estaria molt bé aconseguir que les comunitats energètiques sí que puguin tindre el balanç. O sigui, aquesta història que dèiem de que un no genera, i quan un no hi és, del seu costat, que està associat a la mateixa comunitat energètica, pugui aprofitar l'energia aquesta que no està consumint. Perquè això ens permet que si es compta tot el que genera i es pot reorganitzar el que genera cap on va, ens permet fer moltes coses. Jo sobre la taula hi ha la distància, però també hi ha això dels quilowatts màxims i el possible balanç net dintre d'una pròpia comunitat. Jo penso que aquestes 3 coses serien molt per les comunitats i perquè hi hagi molta... per facilitar-ho molt. El tema dels tràmits és molt gros, vull dir que si has de començar a fer molts tràmits, se'n va tot a passeig. Queda un quart d'hora. Pep, vols dir el que volies dir? Després, Santi, si vols algun comentari. No, endavant. A veure, jo penso que, contràriament a aquesta idea del municipi, jo penso que sí, la distància importa. La distància importa i el municipi penso que no té sentit. Per què? La primera cosa que hem de pensar és que tècnicament l'autoconsum compartit fa servir la xarxa de distribució i d'això en Ballart en sap molt. I per tant, si es fa servir la xarxa de distribució hi han d'haver-hi unes limitacions. L'obvi, l'evident i l'important, i el que m'han dit a mi que bloqueja la transposició és a veure els PEs locals quins han de ser. És a dir, si estem fent servir... Ara es fa servir la xarxa de distribució de gratis, quan és compartit. Si no és compartit, injectes per sota del comptador, però quan és compartit hi ha el de generació
i es fa servir la xarxa de distribució. Sí, perdó, alto. El peatge és 0 per consumidors domèstics, A per mitja industrials o extensió tal. hi ha peatge, també. Sí. Però és molt reduït, És com un 20% del peatge normal. Bueno, ja és alguna cosa. Per tant, la distància jo penso que és lògic que importi i ha d'estar regulada d'una forma o d'una altra. Quan deia el Joan Capdevila això de les prioritats, escolta'm, transposar la llei i el Joan Herrera va fer una proposta que s'ha de polir i es pot millorar, però que jo hi tinc fets comentaris i molts de vosaltres me l'heu rebut i la van presentar a València. Per tant, això és la prioritat. Però el tercer que jo volia dir és que pateixo molt perquè veig que la paraula comunitats, que deu relligar-se amb comunisme o no sé què, tots només la penseu en petit. I jo penso que els verds, quan van lluitar per fer aquestes directives, pensaven per petits, però pensaven per pimes i empreses mitjanes. Perquè si gratem més bé a les directives, hi ha distincions de pime i d'empresa mitjana i exclou les grans. I em sembla que no tenim aquí entre nosaltres l'Enric Parlet, que en sap molt d'això, que té escrit 50 pàgines sobre el tema o 25 pàgines sobre el tema i que ho hem pogut parlar. I que, per tant, hi ha diferència entre pime, empresa mitja i gran empresa dintre de les directives. I llavors jo penso que els verds, quan van lluitar, que els hi va costar molt, per obrir aquestes vies de les comunitats ciutadanes d'energia que vulneren aquell principi de separar activitats i que poden fer generació, distribució potencialment, a Espanya serà molt difícil que sigui distribució, i totes les altres coses, pensaven, i on té sentit de veritat, és en polígons industrials. El cortés no quita lo valiente. El gra de sorra és important, la proximitat és important, el bloc de pis i la mobilització social té més valor en termes de mobilització social i de consciència social que no pas d'estalvi d'energia o d'estalvi d'emissions de CO2. Però allà on hi ha la de fons de les comunitats ciutadanes d'energia, puguem tractar tot tipus d'energia, tot tipus, no renovables també i la cogeneració, etc. I que permeten que la comunitat, imaginem un polígon industrial de 100 empreses, que hi ha 25 empreses, 25 pimes que s'ajunten i entre elles poden fer una gestió conjunta de l'energia, aquí és on hi ha l'important del projecte de comunitats energètiques. I aquí és on fem país. I aquí és on a Catalunya és diferent que en un altre lloc perquè el teixit social de pimes aquí i de polígons industrials té les seves característiques. I que, per tant, hauríem de pensar una mica... Bé, jo penso que hauríem de pensar una mica en gran. No vull menystenir les comunitats de gra de sorra, el voluntarisme dels d'Osona, la feina de quilòmetre zero, que és l'hòstia, més aprenc de vosaltres, etc. Però la filosofia de fons que va portar a fer, sobretot la directiva del 19, comunitats ciutadanes d'energia, puguem tractar totes les energies en termes locals, està pensada i té gràcia, té sentit, mossegada a la gestió de l'últim tram de l'itinerari. Perquè aquí parlem d'energia primària i energia final. L'energia final no és energia final. L'energia final és energia final per l'empresa que ven. El nom correcte hauria de ser energia comercialitzada o energia venuda. I el gran problema d'eficiència és a partir de que l'hem comprat una empresa o un particular o el que sigui, és tram de l'utilització energètica és on hi ha gran negoci d'eficiència i és on les comunitats energètiques, les comunitats ciutadanes d'energia en polígons industrials, amb un ús a la vora i amb un centre comercial que no tanca els dissabtes i els diumenges, doncs aquí és on hi ha el negoci i aquí és on hauríem de pensar la transposició de la directiva de comunitats ciutadanes d'energia, que és la directiva del 19. Aquesta és la meva opinió. El que hem de lluitar, Pep, més que transposició, és traducció. I ja està. Bueno, i bona traducció, sense bona trampes. Traducció. Amb bona traducció fem. Xavier Sabater.
No, això que diu el Pep Centelles té raó. El que passa és que jo porto un any i mig o dos quasi ja, amb el segon polígon més gran de Catalunya, que és el de Constantí, i tampoc no us penseu que és tan fàcil. Al final hem hagut de posar una persona i si no tens molt de suport també institucional, que l'Ajuntament s'hi posa molt, costa molt, Cadascú ja té la seva... Molta gent, molts empresaris ja tenen la seva solució pensada o alguns d'ells ja havien posat plaques fotovoltaiques, entrant en una dinàmica de cooperació i de... Ni tan sols autoconsum compartit, Ens està costant molt, no arribem ni a 1 megawatt encara, I jo pensava que això seria cosir i cantar, allò que es diu, I en canvi costa molt, perquè, a més, això, la gent diu ara he de construir una comunitat energètica, ara hem de fer aquí una associació, vinga, una associació, però ja s'ha dit abans també, el Santi ho ha dit, quan vas a un banc amb una associació o vas a una... Llavors entres també amb el finançament i llavors entres en aquests polígons logístics, amb allò que us he explicat moltes vegades. Tothom diu, escolta, jo amb aquest tros de teulada ja en tinc prou, perquè totes les empreses logístiques, gairebé el 40%, tenen consums molt baixos en relació a les possibilitats que tenen a la seva teulada. Llavors, costa acceptar que hagis d'utilitzar tota la teulada per poder-ho compartir amb els veïns, en fi. O sigui que el que diem aquí sobre el paper tot quadra, però després quan estàs a la trinxera i en el dia a dia costa més i després troba enginyeries, com també ha dit el Santi, que vulguin fer tota aquesta feina complementària, perquè jo a casa meva, aquí on estic ara, al costat tinc un hotel. Aquest de l'hotel em va portar una enginyeria que en saben molt, i no hi ha manera de que amb mi i amb un altre veí puguem fer una comunitat energètica ni tan sols un autoconsum compartit, perquè em diuen que això són molts de papers i facturaran i no m'ho volen fer. Perquè ara jo ja tinc a la taulada, però ara em voldria posar a la paret sud, allí on li toca molt el sol. No hi ha manera. És a dir, costa molt, el que passa que com que tots els que estem aquí tenim molta voluntat i tal, doncs anem tirant, però és difícil, Pep? No et pensis que és tan fàcil. Encara que això seria l'ideal i segurament estan més pensades, tal com dius tu, o més aprofitables per fer-ho en entorns de polígons industrials. Xavier, ho he escrit en el xat. La transposició no és la solució, però és la condició necessària. Sense la transposició no farem res. Només farem voluntarisme encomiable com el d'Osona, però no farem res. Si hi ha la transposició, després haurem de començar a construir aquestes comunitats i a generar confiances. Però la base de la confiança per invertir 1 milió d'euros tenir una regulació. Però saps què passa? Ja acabo. Amb els polígons que tenim en aquest país nostre, que no hi ha associacions empresarials en els polígons. És que a Alemanya, a Bèlgica, vas allà i dius qui és el gerent d'aquest polígon? I et diuen on està l'oficina. I vas allà i la persona negocia tot, des de l'aigua, la vigilància, els serveis jurídics, bancaris i també l'energia, si convé, i tenen xarxes tancades, etc. Molts d'ells, però és que aquí no, aquí vas allà i de vegades no saben ni el que fa el veí, ni com es diu, i que si l'han si no sé... És la manca de tradició... Em sembla que l'he vist una a la sala de gerent de polígon, Bueno, no. No generalitzem. Bueno, és possible que n'hi hagi algú així. Jo també conec un al Vallès, tinc un parent que fa mig d'això, però tampoc no està allí per una associació empresarial i tal, però gerent de tot el polígon, que tots els empresaris d'un polígon s'hagin posat d'acord, tinguin una associació, contractin conjuntament l'energia, la vigilància, els serveis bancaris, jurídics. Això jo no en conec cap. Si n'hi ha algú, hi vaig demà, encara que siguin diumenge. Xavi, demà faig una xerrada al matí a Manresa que es titula El mite de les comunitats energètiques als polígons. Per què? Perquè la realitat és la que és.
Ara no hem de perdre l'esperança i mira tu, ara 1.000 metres, una putada gran, lo d'ahir, però té alguna cosa més positiva. Avancem massa lent a nivell regulatori, però alguna cosa anem fent, tu. Tenir llei és condició necessària. Després hem de començar a treballar. Però sense aquesta condició necessària no avançarem. Efectivament. Baltasar, vols fer algun comentari? Pues estaba boom, ¿vale? Tres cosas, ¿no? Presenta't, perquè jo et conec i era per al·lusions en els dos polígonos, no? Sí. Jo soc el Baltasar Pozuelo, soc el president de l'Associació Empresarial Pedrosa, possiblement el polígon més important per la seva posició estratègica de Catalunya i possiblement d'Espanya també. Inclús d'Europa, perquè no hi ha cap puesto on hi hagi un polígon industrial del nivell que tenim aquí a Barcelona, en un port de primera categoria, en un aeroport de primera categoria i en una ciutat com Barcelona. Això és un dels hàndicaps que tenim a l'hora de transposar. Jo us diria que hi ha dues coses. La primera és la resistència i la segona és la capacitat de fer coses. Realment estem plantejant, i crec que ho tenim a tocar, una comunitat energètica en el polígon industrial de Pedrosa, que és la zona que està entre el polígon de la Zona Franca i la Gran Via, en la qual, si bé és cert que els 2.000 metres descomptat i és un gran hàndicap, en els 1.000 metres fem. Fer les coses és possible, diners n'hi ha. Els bancs no hi ha cap problema en una associació anar a buscar els diners. Això no és pas veritat. Perquè al final qui respon són les pròpies entitats que formen part d'aquesta unitat. Què és el que hem de fer? Jo crec que hem de donar moltes passes. El tema del treball de picar pedra en les empreses, en el nostre cas, està fet i el farem. Com diu el Xavi Sabater, no hi ha cap entitat que s'hagi conformat en el que ara, en aquesta figura que estava mencionant, són les polítiques d'activitat econòmica, els PAEs, que s'estan impulsant. Això és pràcticament impossible. Arribar a un 51% de la propietat que es posi d'acord per generar una gestió de tot el polígon, crec que això no serà existent en els polígons que siguin públics. A partir d'aquí, que Pedrosa el que va constituir en el seu dia va ser la mancomunació de forma de compra agrupada de serveis comuns. I aquí és on estem, aquí és on es movem i és on constituirem aquesta comunitat energètica. Si bé és cert que Pedrosa no té cap problema perquè té 8 data centers al seu costat, té empreses que tenen un consum que es pot multiplicar per 40 el que es pot generar i nosaltres sempre estem pensant en generar excedents. Jo crec que hem de fer molta pedagogia. He après molt avui i Santi, sisplau, l'he demanat al Daniel que ens connecti perquè vull no només constituir la comunitat energètica de polígon que és necessària, però també en el rural, en els pobles de Tarragona. I crec que, malgrat que tenim dificultats, el que hem de fer és veure-les com a oportunitats. Que podien ser millors? Segur que sí. Joan, tens molta feina per fer. Jo crec que tens claus per aconseguir moltes de les coses que has plantejat, Joan Capdevila. Per tant, escolta'm, jo t'animo que tornis una altra vegada a rematxar el clau de les reivindicacions de forma que en un moment donat jo crec que tenim que arribar. I si no arriben, doncs hem de continuar intentant-ho. Però el que sí que és evident és que, com bé deia el Santi, tot compta. I en aquest tot compte sí que eren passes més grans i passes més petites. Hem de fer-les totes. Però també s'ha de demanar, com s'ha insinuat, a les petites i mitjanes empreses que donin la cara, que treballin. Això és el que fem des de l'associació Àrea 8, Pedrosa, des de fa molts anys.
són l'única associació de l'àrea metropolitana que ha posat fotovoltaica en l'any 2016. L'única. 5 plantes fotovoltaiques. Això ja us ho dic tot. Vull dir que la capacitat de fer les coses existeix en l'any 2016, ara més que mai. Gràcies a tots, gràcies Santi, gràcies a... Jo crec que això era el que em demanaves i això és el que te deia. Gràcies. Molt bé, són les 11, hauríem d'acabar. La Montserrat tenia una paraula demanada fa estona, per tant, jo també deia Montserrat que la facis. Santi, tanca amb el comentari que tu vulguis i aquí ho deixarem perquè hem de ser... No, bueno, jo volia fer, el que ha fet el senyor, no sé com es diu, del polígon Pedrosa, que sí que hi ha polígons que estan començant a fer. Des de l'AMB estan intentant fer tot de xerrades que ens han contractat nosaltres perquè les fem, però que veiem els polígons que comencen a despertar-se, que no fa gaire temps que això està sobre la taula, vull dir que tampoc, no sé, que per exemple, jo el de Pedrosa n'havia sentit parlar però no sabia res, però per exemple a Manresa precisament sí que hi ha uns que s'estan, no sé si s'han constituït ja, però també estan el Bufalvent, que també tenen una associació important o ben cohesionada, que també estan fent coses. Vull dir, ja va entrant a costat una mica i això, lligam entre ells, no tenim una tradició d'entendre's molt amb els veïns, sembla ser, però bueno, anem fent. Res, només això, que sí que allí sí està començant a treballar aquest any. Va, gràcies. Santi, vols fer algun comentari final? Sabeu com va el Barça? Algú sap alguna cosa? Heu aguantat totes i tots com uns jabatos. Ha guanyat 3-0. Escolteu, jo supergràcies. Sempre són llocs on ostres, el debat és sempre el millor. Amb molta il·lusió de tornar-nos a veure cara a cara, abraçades, jugades de mans. Convideu-me tantes vegades com vulgueu, sempre que hi hagi tema, però sobretot gràcies a totes, que tenir gent al voltant com vosaltres, doncs home, sempre obre dinàmiques, dona idees i et dona una mica de cordeta. Petons, abraçades virtuals de moment i fins la propera. Molt bé, doncs la propera serà, ens podem fer abraçades, com ja he dit al començament, serà el dia 2 de novembre. El tema serà el biogàs i el convidat ponent serà el Javier Contreras, que és el conseller delegat de Nortegas, que és una distribuïdora gasística del nord d'Espanya. Molt bé, doncs, i serà a l'Hotel Havana. Hem canviat el velòdromo per l'Hotel Havana. Vull dir que ja rebreu la convocatòria aquest diumenge a la nit i el que vulgui apuntar-se ja ho sabrà. La farem també per Zoom, per tant, qui els horaris o la distància li sigui un inconvenient, podrà seguir-ho per Zoom. En fi, doncs, bona nit a tothom, a tots. Adéu, bona nit. Gràcies, Santi. Bona nit. Adéu. Gràcies. Gràcies. Adéu, bona nit. Bona nit. Bona nit.